Què hi fots, aquí? Soc l'Ernest, de la gelateca. Suposo que el Dani t'ha avisat que vindria. Ah, sí, m'ha avisat, perdona, i tant. Encantada, sóc la Marta. Ho deia per ell, això. És el Quim. Serà el comercial que farà les comandes amb tu. Jo sóc el propietari, però com que és el primer dia l'estic acompanyant a tots els locals d'hamburgueses d'autor per conèixer els gerents personalment. Suposo que és una broma, això. Perdona, no t'entenc. No, Ernest, és que ens coneixem. Ens coneixem. Ah, quina casualitat. Però hi ha cap problema entre vosaltres? No. Som cosins. Home, és molt bona notícia. La confiança és molt important en aquesta feina i si sou família les coses aniran rodades. No necessàriament. La Marta fa molta broma. Però no pateixis, Ernest, perquè anirà tot com una seda. Amb la Marta ens entenem molt bé treballant. T'ho ha dit el Quim que hi havia treballat aquí? No. Però si coneix el local i la clientela, molt millor. I tampoc no t'ha explicat per què ja no hi treballa. La Marta es va replantejar el negoci i va fer molts canvis. I trobo que la va encertar del tot la va encertar, sí. En fi, anem per feina? Mira, aquest és el catàleg, d'acord? Aquí veuràs que, a part de la gran quantitat de gustos, cada sabor... També havíem treballat en una empresa de calces i sostens nosaltres. Això ho vaig veure al seu currículum. I també ho posa el seu currículum que havia fet de vigilant en un pàrquing? No, això no. Suposo que no hi caben tantes feines en un currículum, no, Quim? El catàleg el tens a la nostra web, però de totes maneres te l'enviaré per correu i si tens algun problema saps que vindré aquí i en podem parlar del que sigui. Espero que aquesta feina et duri una mica més que les altres, perquè el Quim necessita estabilitat. Seguim amb la ronda? Ens estan esperant al restaurant de Gràcia a les 6. Sí. Allò de netejar platges també compta com a feina? Ah, no, que allò eren serveis a la comunitat, és veritat. Ernest, és que estic patint pels de Gràcia. També t'ho he explicat, que veu senyals. Senyals? Sí, senyals, perquè és molt intuïtiu, massa i tot. Oi que sí? Marta... De vegades es veu que l'univers li parla. Oi que sí, que et parla l'univers? Marta, no crec que a l'Ernest li interessi la meva biografia i això, si un cas, li explicaré les meves memòries, d'acord? Ara hem de marxar, anem. Molt de gust, Marta. Igualment.